Ja som aquí, al Vermutillo, moment final del programa, el millor moment on compartim aquesta experiència final de la gran vida, tot prenent aquest vermut Miró i, com no, el pernil de Can Vila, que ja tenim el samurai, el violinista del programa, l'Àlex Vila de Can Vila, ja ho sabeu. Si aneu a Barcelona, anem a fer un passeig, un vol, ara que ve, amb aquesta calor, ve de gust, doncs anar doncs, a voltar doncs a les 3 de la tarda amb la calor. No, no cal, aneu cap a les 7 de la tarda, abans que pleguin a la boqueria, entreu i ja veureu, si entrem des de Rambles a la dreta, Can Vila, una xarcuteria que és un, bueno, és un paradís, més que una xarcuteria. Hi trobareu absolutament de tot i bo. I a més l'Àlex és no només un gran professional, sinó millor persona, perquè ja ens porta el pernil. Ara m'agrada. Olé. Ens porti el pernil només començar aquest vermut final. Em tenia preocupat el David perquè off the record ara comentava que volia fer classes de claqué, no sé si és que s'hi vol dedicar, i tu comentaves, Coco, que el claqué possiblement és l'especialitat més difícil, potser. S'hi ha d'invertir moltes hores, moltes. És tot un procés de vida, arribar a fer claqué bé. Perquè té més a veure amb la percussió, potser també, que no pas amb el ball, amb la dansa. No? Exactament, sempre diuen que els claquetistes o claqueteros, que encara no ens posem d'acord amb com s'ha de dir, ja passa, ja està més a la banda dels músics que dels ballarins. Qui pateix més a l'hora dels peus? No sé si el Pola, que el Manel, en rep més de gent de claqué o gent de dansa clàssica, del jazz, el ballet, suposo que... El ballet és el que més... Ballet, no? Sí, ballet clàssic és el que més patologia ens trobem. Sí, allò que veiem a les pel·lícules, les puntetes i tot allò... Això els hi dona molts problemes. El claqué no fa mal als peus, fa mal als genolls. Hi ha desgast de cartila, però no, els peus no, perquè la sabata és còmoda, però el ballet clàssic, com ell diu, és una salvatjada, directament. A més, normalment és gent que encara està en procés de desenvolupament, no? Llavors representa que, clar, estàs fent molt mal en el peu, no? En una etapa en què hauria de desenvolupar-se, de créixer bé, i el que estem fent és provocar hiperpressions on no toquen. És un dels sacrificis que s'ha de fer. També els que fan gimnàstica artística pateixen, perquè més comencen de nenes i de nens joves, i aleshores es pateix, té un sacrifici, tot té un peatge. I al món de l'art suposo que tu en saps què vol dir passar peatge, sacrifici, posar-hi tot i més per tenir un objectiu i assolir-lo, i suposo que ara gaudir-ne dels fruits. Ballant arribes a aprendre que patir és bonic. Estàs allà a la barra... Patir és bonic. Sí, estàs fent un sobreesforç i fa mal tot, i els peus molt, quan em poses sabatilles de punta, però arribes a trobar-li gust en això, i quan acabes tens una sensació total de plenitud. Quina cosa, eh? Jo diria això, amb paciència. Matí és bonic. Hem fet una cara com dient, eh? Exacte. Jo no sé si té relació amb els que corren, no? Que també hi ha moments que ho passen molt malament, però que després, un cop arriben, si arriben, estan com eufòrics i igual, no ho sé, igual... Buscant el límit, sí, sí. Bueno, el provar-se, el posar-se en una situació difícil i superar-la, jo no me la posaré. Ja he abandonat el claqué, he abandonat, ja veig que no és el meu camí. Tens una carrera truncada aquí. Sí. Què és més important, el ritme intern o la psicomotriu que un pot tenir? Això ja no m'ho preguntes. No, saps què passa? És més personal que l'altra vegada. A mi em dic, tu tens ritme, però el que no tens és com coordinar aquest ritme. No, ritme bàsicament en té tothom. A vegades algú diu, jo sóc arrítmic, i no és veritat, ningú és arrítmic. L'arrítmia és una falta d'espontaneïtat o de no creure en tu mateix. Llavors surts i la música va per una banda, tu per l'altra, ni l'escoltes ni la sents. Tothom té ritme, perquè en tens quan ets petit, per tant. A la psicomotricitat, que suposo que et refereixes a coordinar diverses coses al mateix temps, és una cosa que s'ha d'aprendre a través d'exercicis cada vegada més elaborats. I després d'aquí fer-ne un art, és a dir, no només coordinar, sinó després transmetre... No fer patir a la gent quan et mira. I somriure al mateix temps. I somriure al mateix temps. Comunicar que t'ho estàs passant, no? Sí. De muerte. Suposo que ara, clar, fa 40 anys, quan tu vas començar amb l'escola, parlàvem que era molt difícil això de conèixer la gent, la comèdia musical, la famosa rítmica, però després, a través de les escoles, que feien aquestes activitats extraescolars, que moltes eren la rítmica, va ajudar a prendre consciència del teu art, que has ensenyat tant de temps, i hauran ajudat una mica a conèixer que vinguin més alumnes. Bé, es va posar molt de moda les activitats extraescolars, i per la dansa, les nenes, per la dansa, i els nois, el bàsquet, el futbol, i tot això. I encara estem lluitant contra això, també. Quin tant percent d'homes tens i de dones a l'escola? En els estudis professionals n'hi ha molts, tant nois com noies. Però ja estic parlant de persones que han pres una decisió de vida
i tant és. Però de petits, doncs, hi ha una classe de 40 nenes, hi ha un nen o dos. Déu-n'hi-do. Llavors, el difícil és que arribi a terme, perquè acaba que els companys de col·le pues, se n'enriuen d'ell. Encara estem així amb aquestes coses. I són nens que ballen bé, per això s'apunten, perquè els agrada i ho porten a dintre. I els condicionaments socials fan que ho deixin. Encara estem amb això. Una pena, sí. Casa, amb l'olla. Però no s'ha notat una mica una certa evolució? Perquè... Crec que no. No. No ho has notat gens. Encara tenim prejudicis, nano. Hosti, és pura teoria, això de la igualtat i així, no... No, no. I si a vegades el nano demana per ballar, el pare li treu del cap. Me caso amb l'olla. Jo tota la vida estic lluitant com... Si els vostres fills volen ballar, deixeu-los ballar, perquè segurament seran feliços fent-ho. No els hi talleu les ales. I hi ha molts nanos que arribarien potser a viure de l'espectacle ballant, però a casa els hi tallen les ales. El món de la cirurgia plàstica, el tant per cent que tenim de professionals, homes i dones, ho sap? No, de cop hi ha més dones, eh? Ara sí que ja estem arribant. Abans sí que hi ha, i de moment, hi ha més cirurgians, sobretot cirurgians, sí, homes, que dones. Però ara ja comença a canviar una miqueta el... Bueno, bon senyor, aquest sentit. Sí, jo crec que pot ser que en 5 anys ja estigui... per igual, eh? El món de la podologia, com ho tenim, això? Ens passa el mateix, ja predominen més les noies que els nois. Sí, sí. És... Ja passa, hi ha carreres que... Sí, com farmàcia... En professions sanitàries... Professions sanitàries passa molt. És curiós. Sí. És curiós. No us talleu a l'hora de veure, perquè ja ho sabeu, si després voleu veure el que vulgueu d'aquí, anem a brindar ara mateix, ja ho sabeu, que no acabem, però ara ens dona per brindar ara mateix. Si la Coca vol brindar, nosaltres brindem. Beveu sense problema, perquè si necessiteu un taxi, no de conduir, agafeu un taxi, Radio Taxi Catalana, i us porta a lloc de forma professional, puntual, sense cap tipus de problema. Truqueu a Radio Taxi Catalana i us portarà a lloc perfectament, d'una manera tranquil·la, i podeu fer el que vulgueu, ja ho sabeu. Escolteu, abans de marxar, l'obsequi, sisplau, David, si és tan amable, les ampolles de Vermut Miró, que aquí... Oh, això és un gran obsequi. Aquí ja ho sabem, que ho tractem a tothom, el doctor Benito ja és assidu aquí al nostre programa, per vosaltres dos, el Manel, Coco, que sou... Moltes gràcies. Sou el primer dia aquí a la Gran Vira, ens agrada tractar bé a la gent que passa per aquí. I sortint de la nevera fresqueta. I sense gel. Sense gel, sense gel, que és l'important. Molt bé. Moltes gràcies per la vostra companyia, per la vostra visita. Us esperem aquí a la Gran Vira. Molt d'èxit, tant en la vida professional com personal, i endavant, amb bon esperit. I a tots vostès, fins la propera, la Gran Vida. Adéu-siau, bon cap de setmana. Gràcies.